Aquí la llegenda de Sant Jordi. Era una vegada un drac que sabia nedar, volar i caminar. I venia sempre al vilatge perquè tenia molt fam i tenia ganes de menjar tothom. I el rei havia decidit que menjaria animals. Doncs el drac anava a menjar animals. I com no quedaven més animals, el rei va decidir que mengessin gent. Doncs va anar i va menjar gent. I després havien fet un sorteig i doncs, aleshores, qui és? És la princesa! No, per què jo? Oh, i els seus pares eren tristos. Perquè després no van la veure mai més de la vida. I doncs el seu pare va l'acompanyar on hi havia el drac. Adéu, mare. Hola, em dic Sant Jordi. Gràcies, Sant Jordi. I de la sang del drac hi havia un roser. I Sant Jordi agafa una rosa de la sang del drac per donar-li a la princesa. Té, princesa. Gràcies, Sant Jordi. Gràcies, Sant Jordi. Has salvat la vida de la meva filla. Gràcies. Podràs quedar aquí tota la vida? No, perquè tinc d'anar a salvar vides. Ah, d'acord. Però ve anar a visitar el vostre vilatge. Mares! Mira, hi ha el Sant Jordi que m'ha salvat la vida. Oh, gràcies. El Sant Jordi ha salvat la meva vida. Visca Sant Jordi, visca l'amor!